l'APM. Quan sempre em diuen, ostres, quin és el secret de l'APM, no? Jo crec que, a banda de la fórmula, que és la base de tot, no? Però també és l'excel·lent ambient de treball que hi ha, no? Això és com una petita fàbrica de muntatge, doncs el mateix, tot comença en els visionadors, que són els encarregats de veure tots els canals de televisió i detectar tots aquells talls que són susceptibles de sortir a l'APM, no? I amb el guió, bàsicament el que fem és, amb els talls que ens subministren els visionadors, doncs, intentar relacionar-ho amb temes de l'actualitat, no? Agafar el que ens arriba del món exterior i llavors relacionar-ho amb referents nostres de pel·lícules, sèries i tot allò que ens vingui al cap, no? I llavors un cop ja es té la peça més o menys feta, els muntadors acaben de polir-ho, ajusten coses, després tot això s'empaqueta i s'envia cap a TV3 i és com surt el programa, vamos. Se va a ver un follón que no sabe ni dónde se ha metido. Soc guionista de l'APM i llavors també faig el personatge d'Homo APM, no? Aleshores és una doble faceta, o sigui, és per una part guionista i per l'altra digue-li actor, digue-li, bueno, personatge pintoresc, no? Que va ser, clar, a l'hora de treballar, de funcionar, no és el mateix fer un guió que pel programa que sortir al carrer a gravar un capítol de l'Homo APM, no? Bé, vamos allà, no? Si t'influencia molt el vocabulari dels talls que veus a l'APM i comences a parlar així, ets carn de canyó de convertir-te en un homo o dona APM, no? Aleshores, no sé si per sort o per desgràcia, cada vegada n'hi ha més a Catalunya i, vaja, no sé fins on arribarà això, però la cosa pinta molt malament, però molt, perquè hi ha molt de malalt. Cuidao! Jo estic estudiant, bueno, faig cursos així d'interpretació, però ho faig més com un entreteniment més, com un hobby més. I fins quan ha de durar la broma? La veritat és que no em plantejo cap repte en aquest sentit. Sí que és una possibilitat, però tampoc no és allò que diguis, no, o sigui, vaig a per totes ara per ser actor. No, m'agrada, però si és actor, doncs serà actor, i si és una altra cosa, doncs serà una altra cosa, ja ho veurem. Jo per Barcelona em moc amb transport públic sempre, i quan haig d'anar a Badalona a veure la família, doncs també ho faig amb transport públic, i només agafo el cotxe, doncs això, quan he de sortir de Barcelona per anar de cap de setmana, o si has de fer una excursió a la muntanya, doncs evidentment el necessites, però per venir a treballar, per moure'm jo i tot, metro i autobús, bàsicament. Esto és el brunch. Llavors estem tots molt ben acostumats, volem anar de la porta de casa a la porta del restaurant, de la porta del restaurant... Caminar una mica, bellugar el cos, és necessari. Ja quan t'acostumes, penses, hòstia, on podia ser tan burro abans d'anar sempre amb cotxe a tot arreu. Inspira, respira, relájate y no te exijas tanto. Jo abans era el típic que quan m'imaginava fent el que estic fent ara, pensava, és que tu mai podràs ser així perquè estàs molt acostumat al cotxe, no? Però a la que t'acostumes és que és com una alliberació i t'estalvies molts calés, a més, és que ho té tot, ho té tot. Jo no consumo nada, ¿sabes? Jo soc una persona que soc molt discreta, m'agrada anar per la vida sense destacar, sense ser el focus d'atenció de res, i aleshores, clar, em trobo ara que, clar, estic en un programa que és dels més vistos de Catalunya i vulguis o no, doncs, clar, la gent et coneix molt. Aleshores, clar, vas pel carrer i la gent t'assenyala, t'atura, et demana fotos, autògraf, i llavors, clar, al principi per mi això era molt estrany, no? Perquè no hi estava acostumat. Ara ja ho he interioritzat com una part més de la meva vida, que sé, clar, que em demanin frases, això sí que dic a tot que sí, menys a frases, perquè clar, si no ja és que aniria per la vida sempre parlant amb frases de l'APM, llavors sí que acabaria malament de veritat. La verdad es que nunca me he preguntado eso,